Aquesta pastilla és una manera de lluitar contra les rates. És un bloc de verí que es diposita al clavegueram, sobretot a zones problemàtiques com rieres o espais on hi ha gran concentració de restaurants. A Roses cada any fan 2 tractaments intensius. Consisteixen en posar verí a un de cada 3 embornals, i especialment a les cruïlles. D'aquesta manera s'aconsegueix controlar la població de rosegadors. La lluita també inclou actuacions periòdiques de manteniment, el control de tots els edificis municipals i la resolució immediata d'incidències, és a dir, de seguida que es detecten rates a un punt concret, l'empresa proveïdora del servei va a eliminar-les i a posar mesures perquè la situació no continuï. El municipi també s'esforça per controlar altres plagues, com ara l'escarabat de cuina, les mosques o altres insectes. En aquests casos, s'utilitza un verí líquid i les actuacions fortes es fan abans que arribi la calor. El producte mata les larves i impedeix que es converteixin en insectes adults. No és una qüestió menor, ni molt menys, és una qüestió que no es veu, no és una cosa que el ciutadà vegi, només que quan s'ho troba, però la veritat és que és un aspecte important de la salubritat d'un municipi, i és una cosa realment important. Nosaltres aquí a l'Ajuntament de Roses, des de fa molt de temps, per part dels tècnics, sempre ha sigut una cosa de la que sempre s'han preocupat. Normalment sempre actuem abans que les coses puguin sortir. Això no vol dir que en moments puntuals, sobretot aquests 2 últims estius, que han sigut estius de molta calor, ha hagut moments puntuals que hem tingut que actuar de seguida i de pressa. Però en principi normalment sempre ho hem tingut bastant controlat. La veritat és que és una despesa que fa l'Ajuntament, que s'ha de fer i que és obligatori fer-la i que suposa un cost, la veritat, bastant important. Estem parlant del voltant de més o menys per any d'uns 40.000 euros. La veritat és que d'aquests 40.000 euros que posa l'Ajuntament, gràcies també a la Diputació de Girona, més o menys podem rebre en subvencions cap a la meitat d'aquests calés, uns 18.000, 20.000 euros. Que la veritat és que, vulguis que no, és un suport i una ajuda econòmica per al cos aquest. Controlar les plagues urbanes és important perquè rates, escarabats de cuina, coloms, gavians poden transmetre malalties a les persones. Pel que fa a les aus, les mesures físiques acostumen a ser efectives. A Roses el principal problema són els gavians. L'Ajuntament ha posat xarxes, filats o punxes als terrats dels equipaments públics per impedir que els ocells s'hi aturin o s'hi estableixin. D'aquesta manera s'eviten problemes de salubritat, com els que provoquen els seus excrements i, sobretot, el contacte directe amb les persones. Les escoles i altres edificis públics compten amb aquests elements. Segons el tipus de terrat, se'n tria un o altre. En el cas de la biblioteca s'ha optat per posar-hi xarxa. Periòdicament l'empresa proveïdora en fa el manteniment per reparar el que s'ha fet malbé, en aquest cas pel vent. També s'asseguren que no queden espais sense protegir on s'hi puguin posar les aus i acaben l'actuació, deixant la xarxa ben tensada. Des de l'Ajuntament també es procura solucionar els problemes que pateixen els particulars. Se'ls assessora sobre les possibles solucions. Com a administració pública, no poden entrar a casa del veí, a casa de la propietat privada, però sí que tenen aquest servei de qualsevol ciutadà del municipi de Roses que tingui un problema puntual de qualsevol plaga, de qualsevol tipus, té aquest assessorament per part dels tècnics municipals que es posen d'acord amb les empreses que tenim contactades perquè resolguin la situació que tinguin en concret. És un servei que donem absolutament gratuït des de l'Ajuntament i que la veritat que la gent que ho ha tingut que fer servir, la veritat és que ha quedat molt contenta. Dipsalut, l'organisme de salut pública de la Diputació de Girona, ajuda econòmicament als ajuntaments per tal que puguin fer correctament el control de les plagues urbanes.